L'església de Sant Feliu de Constantí és un destacat temple barroc construït entre l'any 1734 i 1744, sobre una església anterior del segle XVII. Va ser consagrada el 1749 i destaca per la seva planta de creu llatina, amb 3 naus, cúpula sobre el creuer i un absis poligonal. La façana és senzilla però elegant, amb una portalada barroca i una fornícula que probablement acollia la imatge del sant. El campanar és posterior a l'edifici original. A principis del segle XX, Josep Maria Jujol i Gibert va deixar la seva empremta artística. El baptisteri al 1913, restes de les capelles i part del mobiliari al 1927. Més endavant, el pintor Anton Català Gomis va decorar el baptisteri amb pintures murals l'any 1965. L'església es pot visitar en dies de missa o altres celebracions destacades.